Iopa! La volta al món a peu, dia 189. Mira, avui, després d'uns quants dies bastants, tenim humitat. Per fi. Bé, no passa res perquè avui amb la calor que fa, a la que tregui la tenda per secar-la, eixugar-la serà un moment. Clar, com he dormit amb la tenda oberta, tot el que tenia a l'avancer està un pèl humit pel tema aquest, inclús les sabatilles. Però bueno, només una mica d'humitat, no passa res. Avui més d'hora de l'habitual, no són ni les 6. Diràs, bé, no, Enric, així pots caminar més, sense calor. Ja, però tinc un poble a res, a menys de 4 quilòmetres, i volia parar allà. I clar, potser no estarà reobert. O potser sí, no ho sé, és igual. Jo recullo i camino. Gairebé a les 8, ja he arribat a Janice. Bastant mort tot plegat, però bueno, a un lloc trobarem. Amb tanta indústria de la fusta, i el riu, i les muntanyes, i els boscos i tal, sabeu què em recorda això? Twin Peaks. Twin Peaks és una sèrie, pels que no sapigueu, una sèrie mítica. Recorda una mica això, Twin Peaks. Doncs he fet un xai a un bar de xai que hi havia allà perquè era l'únic que hi havia obert. I el problema és que, bueno, com la majoria de bars de xai, el lavabo és bastant deficient. Aquest, literalment, no tenia ni forat al terra, no tenia res, només tenia l'orinal. Bueno, he xocat una mica la tenda i a veure si trobo alguna altra coseta més interessant que estigui oberta i també pugui menjar alguna cosa. Doncs al final he trobat un lloc de búrec. I molt bé, tu, perquè tenien búrec, tenien cafè i tenien una cosa molt estranya i molt rara a Turquia, sobretot aquestes zones rurals, que és un lavabo amb una tassa. Sí, i en paper. Oh. Increïble. D'acord, ara he fet una mica de compra. Ostres, tu, els corps. Una mica de compra pels propers dies, perquè en principi ja fins demà no tornaré a passar per un supermercat. Tirem i us explico on aniré ara. D'acord, ja sortint de Jarineig, o com es digui. Anem a veure, us explico el plan. La següent ciutat important és d'aquí no gaire, 20 i escaig quilòmetres, és Karabuk, o Karabuch, o alguna cosa així. És una ciutat que turísticament doncs, tampoc té gaire interès, però és una ciutat gran. Per arribar fins allà hauria de seguir la carretera, cap problema, com he estat fent aquests últims dies, i ja està. D'acord. La ciutat que realment és interessant des del punt de vista turístic és la següent, que és Safranbolu. Ostres, alguna cosa així, Safranbolu. Doncs seria seguir i ja està, no? Val. Hi ha una pista forestal que va des d'uns quants quilòmetres aquí, no gaire quilòmetres, potser, bueno, uns quants quilòmetres des d'aquí, fins a gairebé Safranbolu, saltant-me Karabuk. És una drecera? No, no és pas una drecera. M'afegeix quilòmetres, i no només quilòmetres, sinó que m'afegeix 1.500 de desnivell positiu, més o menys, que és bastant. No, 1.500 de desnivell positiu és bastant. Llavors, per què m'estic plantejant anar per aquí? Bueno, perquè sempre estic anant per carretera i, home, doncs també mola anar per llocs que no siguin, doncs això, carretera, cotxes, asfalt. També mola anar per pistes de terra, muntanyes, boscos, etc. No hi ha tantes oportunitats que hi hagi camins així i per un cop que hi ha, doncs l'agafaré. Quin és el problema? Que aquestes muntanyes estan infestades d'ossos i porcs senglars. Ara, quan he pres el xai, he preguntat, ja ho sabia, però he preguntat per si cas si hi havia ossos i m'han dit que sí. Clar, la gent té una mica de... La gent no fa excursionisme. Per molt que tu hagis viscut aquí tota la vida,
no vas a fer excursions al bosc, a menys que siguis una persona aficionada a això, no? Llavors, bueno, doncs et penses que la muntanya és perillosa perquè hi ha ossos. Bueno, no és així. Els ossos de Turquia són com els ossos d'Europa. Són ossos porucs que a la que veu una persona se'n van. A menys que hi ha uns supòsits en els quals pots tenir problemes. Que els sorprenguis i que se sentin acorralats. Llavors, si estan acorralats i els sorprens, pots tenir problemes. Si sense voler et poses entre una mare i els seus cadells, pots tenir problemes també. I, bueno, sí, bàsicament aquestes dues circumstàncies. Llavors, com evitar tenir problemes amb ossos? Ja us ho vaig dir, quan vaig fer catarapàs, doncs és qüestió d'anar cridant ei, anar fent soroll. No cal cada 3 segons, però anar fent soroll perquè et sentin i se'n vagin. I, bueno, tenir més compte a les hores de sortida del sol i posta de sol, que hi ha més activitat, especialment també dels porcs senglars i tal. Ahir vaig dir missió suïcida, exagero totalment, no és missió suïcida, perquè, bueno, jo ja he mirat les estadístiques i a Turquia els últims 20 anys no hi ha hagut cap persona morta per un os, a pesar de la gran densitat d'ossos que hi ha en aquesta part del país. No hi ha hagut cap, per tant, bueno, estic tranquil. Tinc l'ultrasons, no sé si sabria d'algú, i tinc un petit spray de pebre, us l'ensenyo. És petit, vull dir, amb això no fa res, però bueno, en cas de que m'ataqués un os, suposo que m'atacaria igual, però com a mínim amb això, mentre estigués sobre meu, doncs encara el podria espantar, jo crec, no ho sé, bueno, espero no haver d'arribar en aquest punt. D'acord, caminem i quan entrem al bosc us aviso. Les 11 menys quart, no fa tant que he sortit de la ciutat, però aquest d'aquí darrere meu, o davant meu, és l'últim restaurant abans d'entrar a la muntanya barra bosc. No tinc molta gana, però bueno, pararé. Pararé a veure si em donen alguna cosa, així vaig amb més energia. Buah, doncs per no tenir gana he menjat això. Saktava, que és com una carn de xai amb una mica d'arròs, i també m'han donat com un tomàquet triturat i una amanida i el pa. Bo! Bueno, ja està bé, ja està bé anar ben carregat. Ara caminaré una mica lent perquè vaig una mica pesat. I em pesa bastant la motxilla també perquè vaig estar encarregat de menjar i d'aigua, perquè no sé com serà la situació. Toca creuar 2 túnels. No són molt llargs, però sempre és una mica delicat creuar túnels d'aquests com a vianant. Té una petita, no tan petita, vorera. S'ha d'anar en compte i ja està. Túnel superat sense problemes, deixem la carretera i comencem a enfilar primer fins a un poble i després ja agafem la pista. Okay, Yemeyeceğiz. ahí, mountain, Safranbolu. Bartın. Yeah, forest, mountain. Sí, sí, ya. Bartın, Karabük, Safranbolu. Burası. Bu mevki. Sí, mountain, yes. Bear, no, così así. 1, 2. 1, 2. Ah, ok, ok. Çakal. Chacal, Tilki. Domuz. domus, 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 bueno, Bir az. 1, 2. 3, ok. İnsan çok bu tarafta. İnsanların olmadığı yerde var. Anlıyor. İspanyol değil, Türkçe biliyor.
Pek. Ben Barcelonalium. Barcelona. Yuri Yerek. Samsung. Trabzon. Yuri Yerek. Yürüyerek. Yuri Yerek. Teşekkürler. Bye bye. Avui no hi ha paraula del dia perquè no me n'he pres cap, no he pres com es diu os. S'ha parat un home ara. Sí, aquí hi ha un poble, o sigui, ja com... O sigui, aquí ja estem ja lluny, relativament lluny de la carretera i hi ha un munt de cases, Clar, és que aquí s'està molt millor que baix, Aquí bufa l'aire. Ara m'he parat perquè la pujada estava sent brutal. Ja porto 400 i pico de desnivell positiu en 2 quilòmetres o així. I el sol cau que flipes. I m'he trobat aquest banc i passa aire aquí, és la glòria, Total, que li he preguntat a aquest home ossos, i diu, n'hi ha 1, 2, potser 3. Diu, ha fet servir la paraula de porc, que no recordo com és, però la vam dir ahir. Això sí que m'ha dit que potser sí que més, però que ossos tranquil. M'enfio molt més d'aquest que viu aquí dalt que els de la vall que em foten por. Seguim. Última font on he omplert aigua. Espero trobar algun rierol. Bueno, estic gairebé convençut que no serà l'única font, però, o sigui, l'únic punt d'aigua, però he omplert per si acaso al màxim. Mira, la cobertura en aquesta zona de les muntanyes de Turquia està sent sorprenentment bona. No hi ha lloc on no tingui 4G, però ara sí que, a la que canvio de vessant, vaig cap allà és la meva ruta. Dubto que tingui, perquè si és que no hi ha res, no hi ha cap casa, no hauria d'haver una antena de 4G, no? Bueno, ja veurem. Aquí hi ha un cartell, a veure, anem a traduir-lo. Diu que si es troba algú traient fusta de manera que no tingui permís d'aquests boscos, les autoritats tenen permís d'expulsar aquesta persona d'aquí i que si un funcionari públic et demana que t'identifiquis, no t'hi pots negar. Bé, això suposo que aquesta pista per la que ens adentrarem avui, imagino que el seu objectiu és la tala d'arbres i clar, que no hi hagi pirates fent tales il·legals. Bé, jo no percebo cap canvi, però teòricament en el límit d'aquesta casa és quan acaba el camí tal i comença la pista. El mapa canvia de línia contínua a línia de punts. Molt bé, molt guapo l'entorn, ho fa un pèl d'airet, a baix el sol i les vistes són brutals, tot bosc i muntanyes, tu. Som-hi. Acaba de passar un utilitari, un cotxe, antic a més. Això em fa pensar, és que al mapa no marca res, no marca edificis, però si tu fiques la vista satèl·lit actualitzada del Google Maps, no del Mapi, el Mapi és una mica més antiga, doncs sí que es veuen algunes construccions, algunes cases, construccions, no se sap. Suposo que aquest senyor té una casa allà, no sé. Això sempre tranquil·litza una mica, saps? El fet de saber que potser hi ha alguna cosa entremig. I ara passa un camió amb un munt de troncs enormes confirmant el que deia, que és zona de tala. Però clar, deixa una pols... Mireu, una de les coses bones del sistema d'aigua és que té un tap. Llavors, quan penso que pot haver-hi pols, ho tapo i llavors després, quan vaig a xuclar, no tinc la típica pols que em podria anar menjant. Me la menjo igual a l'aire, però com a mínim no a l'aigua. Porto una estona baixant, això vol dir que hauré de després pujar bastant més. No sé què és això, Anaiol, 7 quilòmetres, I veig aquí un cotxe, suposo que, no sé, hauran baixat. Aquesta pista va fins a gairebé a baix de tot, suposo que hauran anat a pescar, o no, no ho sé. En qualsevol cas, jo segueixo i segueixo baixant. S'ha acabat la baixada, a partir d'ara tot pujada.
1.000 metres de desnivell positiu. Oh, els faré tots avui? Diria que no. I anar cridant també. Os, ei, os, fuig. Bueno, primeres construccions que deia. Un munt de senyals, lletreros, mucho texto. Bueno, suposo que aquesta vol dir zona de tala d'arbres, no? I aquí ja suposo que és el de... Tot això, doncs, ho ignorarem. I aquí seria un bon lloc per dormir, mira. Unes tauletes de pícnic i tot, aquí, pum, pum, pum. Bé, la barrera la tenim oberta, així que seguim. Més endavant, en altres parts del bosc, no ho sé, però aquí no he d'anar fent el tonto cridant i cantant perquè hi ha molta activitat de tala d'arbres. De fet, encara estan treballant avui, que és dissabte 6 de juny. Acabo de veure 4 treballadors, bastanta maquinària pesada i tal. Bé, de moment em sento segur. Tampoc he vist cap petjada. Aquí hi ha una cabana, que suposo que és dels obrers, dels que talen, perquè aquí, clar, ja estem com bastant lluny i potser alguns dies no tornen a casa a dormir. No ho sé. Ara m'he creuat un camioner que m'ha dit, que m'ha fet així com, què fots aquí? I jo, Safranbolu, Yuri Yerek. Bueno, és dura la pujada. Estic anant a bon ritme, ara he calculat. Estic anant a 1,20 quilòmetres... O sigui... Vale, com ho calculo, això? No, 4,8 quilòmetres hora, que és bastant, tenint en compte que és pujada i tal. Ritme infernal d'Enric Adventures transpirinenc, transcaucàsic de via alpina, No sé si aguantaré tota la tarda així. Mira, va. Safranbolu. Safranbolu kulağında gidecek oğlum. Devam edecek böyle. Şimdi orada 2 tane yol var. Yukarı devam edecek. Barcelona. Ha, üstten No, devam edecek. no Turkish. English. Üstten devam edecek. Allà, no? Orada çıtar yol var. Üstten devam edecek. Ok, Devam. teşekkürler. Arbre enmig de la carretera. Ai. Començo a estar cansadet, Segueix la pujada. Jo pensava que després d'aquell arbre caigut enmig del camí doncs ja pararia, però veig aquí un apartament i tot. Hi ha una cuina allà, suposo que és lavabo, latrines. Hi ha una caravana aquí, tot ben muntadeta. Hòstia, hi ha per veure per satèl·lit, tu. Hi ha una antena per veure la tele. I més camions i més històries. Les 5 menys 10. Oh, un descans, sisplau. Un descans, sisplau. Ha canviat la història, Ara la pista és molt més estreta. Per aquí no passaria un camió d'aquests grans que he vist. Ja no veig més troncs aquí apilats al voral. Enmig de la pista hi ha com herbeta. Bueno, a partir d'aquí crec que sí que estaré sol. Ei, os! Os! Fuig! Sol, solet, vine'm a veure, vine'm a veure. 6-7, 6-7. D'acord, jo vaig cridant tot el que vulgueu, però
en tot el dia no he vist ni una sola petjada de cap animal. 2, entenc que és una cosa rara de trobar, però és que ni de porc senglar, ni de cérvol, ni de res. Bueno, és molt maco això, Aquests pins, mireu, que alts. Els d'aquí darrere. Ara a més ja no dona el sol. S'està perfecte, tu. Gran dia. Uau. Aquí hi havia una senyal que em desviava 200 metres que posava terrassa d'observació o alguna cosa així. I... Uau, no estic sol. De fet són els guardes del parc, crec. Sí, què sé. Uau, brutal, Aquest lloc, mira. Bueno, espereu que no vull gravar la gent. Doncs seria un lloc bastant guapo per acampar. Uau, quines vistes, tu. És un mar de verd. Increïble, mireu tots els pins gegants. Venim d'allà, no es veu, però venim d'aquella direcció. I el coll d'avui, final, d'avui, és que no sé quan el coronaria. Diria que no sé què, però no posaria la mà al foc tampoc, Diria que és més aviat cap allà. Però, flipes en colors, Veieu el cotxe d'allà? Bueno, doncs us he d'explicar històries. Doncs estava aquí al mirador i m'estava plantejant molt fortament quedar-me aquí, acampar, o encara que no sigui ficant les piquetes, no? Però sí, dormir aquí, encara que són les 6 i queden 2 hores de sol, vaig molt més ràpid del previst i crec que podia arribar fins al coll, inclús baixar fins al primer poble, Boixcoll. D'acord, abans hem vist els altres guardes. Jo crec que els altres guardes, quan m'han vist, han dit, ostres, aquest, què fa aquí? Llavors deuen haver trucat als altres i aquests 2 eren diferents, han vingut, però amb el cotxe, a una velocitat, han donat la volta i s'han parat davant meu i un parlava anglès decentment bé, i el primer que m'ha dit és, com et dius tal, aquí no està permès acampar. M'ha dit avui, no sé si es referia avui o en general, aquí no està permès acampar. Tio, ja em preguntaràs per què. Li dic, ostres, d'acord, val, doncs aniré fins a Boixcoll. I em diu, mira, molt simpàtic, Em diu, mira, fins a Boixcoll tens com 2 o 3 hores i d'aquí 2 hores es fa fosc. I hi ha ossos, porcs senglars i llops. I quan es fa fosc de nit és quan surten. Big Bear, ha dit, Big Bear. I jo, clar, doncs ja, tio, però què he de fer? Li he dit, he vingut des de Jorice, o com es digui, i no he vist res. No sé, potser és allà, on estan els ossos, no aquí. Diu, be careful, tal. No s'ha ofert a portar-me, tampoc li hagués dit que sí. I ja està. I, llavors, aquí no campo segur. Llavors el que intentaré fer serà... podria acampar dintre el bosc. És a dir, no em veuran segur. Si m'amago, no em veuran. Però el que intentaré fer serà, fotre-li molta canya, arribar fins al coll, superar el coll i baixar fins a fins al poble aquest, no acampar al poble, però a prop, que, doncs ja suposo que no hi haurà restriccions d'acampament o el que sigui i els hi serà igual. Aquesta és la idea. Let's go! Per cert, en total són 10 quilòmetres fins al coll més o menys la meitat i de desnivell positiu 400. Si li foto canya, en menys de 2 hores em sento capaç de fer-ho.
Actualització a les 5:30. Queden 180 de desnivell positiu i 2,7 quilòmetres fins al coll. Segueixo. Actualització a les 7 de la tarda. He arribat al coll. Allà tenim la font famosa, crec que he comentat abans. Que tenim la font. Hi ha la construcció aquesta que he dit, que crec que no és res, un armari transformador. Buah. Quina pallissa, tu. I ara cap on he d'anar? A veure, espera. Canvio el rellotge. Buah. Brutal, No voleu problemes amb Mossos, no voleu problemes amb guardes, no voleu problemes en multes, no voleu problemes de qualsevol tipus, segur us escrivà. Segur us escrivà empresa corredoria de seguros que assegura la volta al món a peu en corrents de qualsevol cosa, accidents a muntanya, atacs d'animals, problemes legals, infeccions gastrointestinals, atropellaments, qualsevol cosa. No sortiu de casa, no aneu de viatge, a l'estranger sobretot, sense una assegurança. Confieu en Segur us escrivà. Aquí teniu el codi de descompte. Per les vacances d'aquest estiu, segur que molts aneu a fer alguna trekking, algun camí de Sant Jaume o el que sigui. Segur us escrivà. I ara, doncs 4 o 5 quilòmetres de baixada fins a sortir del parc natural i poder trobar algun lloc per acampar. Però, aconseguit! Estic rebentat. Em fa mal tot, tu. Actualització a les 8 de la tarda. Ja gairebé sortint del bosc aquest, però encara he de trobar un lloc per acampar. Caminar al mapa no ho veig massa clar. Però bueno, com sempre, algú trobarem, però estic perquè demà em portin a fer papilla. Mira, crec que és un porc senglar. O és un gos? No, és un gos. Avui no ho sabia, però sí, és un gos. És que anava a dir ni rastre d'absolutament cap animal. Aquell és el primer que veig. Ni rastre d'ossos, ni de petjades, de porcs senglars, ni d'absolutament res. A la vista satèl·lit això no semblava tan bosc. I les curves de nivell també enganyen una mica, Però bueno, a veure, puc intentar figar per aquí dalt? O aquesta pista d'aquí. Crec que em porta a una antena d'alta tensió que hi ha dalt, a una muntanyeta. Bueno, ho intento. Aquí tenim la torre. Està bé el lloc, Està bé. Aquí tenim una mica de lloc. Vaig a mirar a l'altra banda. O bueno, allà, Aquest tenia millor cobertura, estaré més tapat de la pista que hi ha fins aquí, perquè he vist que hi havia com caques de gos, tipus que algú deu venir a passejar el gos. D'acord, bueno, escullo un acampo, faig la dutxa i fem resum, que avui serà tela. Val, al final faig el resum abans de dutxar-me, perquè si no em veureu massa fosc. Vaya dia. 49 quilòmetres, 1.500 metres de desnivell positiu i similar de desnivell negatiu. 2 cafès, 2 refrescs. He parlat amb unes, posa-li, 8 persones. La majoria d'ells llenyataires. Després el guarda també. I de diners m'he gastat
20 euros, sí, una gran compra que he fet, bastant innecessària, perquè jo pensava passar més temps a la muntanya, per això havia comprat més menjar, però ara tinc un munt de menjar i demà de seguida ja baixo al poble-ciutat. Bueno, tal. I després el corder aquell. El dia més dur físicament de la volta al món a peu, sí. Pels quilòmetres, 49. Pel desnivell, 1.500. I per la calor. Ha sigut un dia brutal. Ha valgut la pena? Home, avui m'ha agradat molt els paisatges. A mi donen bosc, donen pins, donen muntanyes. A mi no necessito molt més. Clar, hi ha hagut patiment, I especialment aquesta part final, que era una mica innecessària, dels guardes, que he hagut de fer com així un sprint, no?, fins aquí. Crec que m'hagués agradat molt acampar allà. En fi, sí. Bueno, demà no sé si hi haurà vídeo, perquè no sé molt bé què faré. Com això ho he fet abans d'hora, doncs no sé. En qualsevol cas, ens veiem el proper dia. Bona nit.